Catalanitat completa. I això us emplaço a fer-ho per tota la nació completa. Diguem-li Catalunya a la nació completa o diguem-li Països Catalans. Però no us penseu que aquesta independència necessària alguns pensaven que vindria al mateix temps que la unitat dels Països Catalans, la unitat política. Ara ja sabem que no serà així, ara sabem que primer vindrà una independència d'una part de la nació. Andorra a part és independent i no cal oblidar-ho. Una independència de la part de la nació que és ara la Catalunya autònoma dins de l'estat espanyol. Però després hem de continuar la lluita per la unitat de tota la nació i l'alliberament nacional de tots. Per tant, acabo ja aquí per dir que avui... No acabo aquí, volia dir-vos una altra cosa. Volia dir-vos que també respecte al Consell de la República, al Consell per la República Catalana, s'ha fet, i ja fa temps que es va fer la delegació a la Catalunya Nord, ara s'ha fet la delegació a les Illes i estem en procés de fer la delegació al País Valencià. En principi és una delegació, però si creix la cosa esperem que siguin diverses delegacions, perquè el País Valencià és molt gran, igual que les Illes, una delegació a les Illes, no? Si la cosa creix, hi haurà la delegació de Menorca, la de Mallorca, la d'Eivissa i Formentera. Doncs aquestes són les nostres perspectives. Avui, tots els països catalans lluitem per la independència del Principat. Demà, la República Independent del Principat ha de continuar lluitant per la unitat i la independència de la Catalunya completa. Visca la terra!